Bon dia, comencem el segon espai del temps de la temporada 7 del Meteo. Us informem que des d'avui, dilluns fins diumenge, el cel estarà ennuvolat, però no us entristiu, dimarts el sol sortirà. La temperatura mínima serà de 11 graus i la temperatura màxima de 16 graus. Vigiliu que no us constipeu. El dia 28 de novembre, Barcelona donarà la benvinguda al Nadal en blanc, sense dels llums. Sabeu què és? Molts carrers i edificis de Barcelona s'ornamenten i es decoren amb llums de molts colors per donar la vida a la ciutat fins al dia de Reis. Aquest any, el cost dels llums ha estat de 3 milions d'euros, perquè hi haurà més llums que l'any passat. I a més, l'horari s'ampliarà de 2:15 de la tarda fins a la 1 de la matinada i fins a les 2 al cap de la setmana. En total, seran 110 quilòmetres de llums, inclouran espais cèntrics com la plaça Catalunya i vies com la Gran Via. Us ho perdreu? El dia 25 de novembre celebren a Honduras el Dia de la Flor Nacional. Sabeu quina és la nostra flor? Doncs és l'orquídea, la flor més bonica del món. Per celebrar-ho plantem una flor. I a les escoles es parla sobre les orquídees i la seva història. Per exemple, sabeu que es troben entre les plantes més antigues del planeta? Elles habiten a la Terra des de fa més de 80 milions d'anys. Increïble! Oi, doncs us deixo una altra curiositat, que segurament no conegueu. La vainilla surt de les orquídees. Que tingueu una setmana ben dolça. Avui us explicarem la història del suixu, una pasta molt típica de la província de Girona. Resulta que un senyor francès va venir durant la Primera Guerra Mundial a Girona, on li van donar lloc per viure i un salari a una pastisseria que es deia Can Puig. Com a agraïment, ells els dona la recepta del suixu, un dolç que ell solia fer a França. Però a la pastisseria hi havia un aprenent que es deia Lluís, que es va anotar la recepta a la seva llibreta. En Lluís se'n va anar a treballar a una altra pastisseria a Figueres que es deia La Gubana i posteriorment va obrir el seu propi establiment a Salt, on des del 6 de juny de 1929 no han deixat de fer ni un sol dia els famosos xuixus. Sabeu per què del xuixu se'n diu així? Doncs sempre que és degut a que la seva forma recordava les piques que portaven els selenus a les nits anomenades xuixus. Al principi s'escrivia amb CH i després se va passar a escriure amb 2 X. Ara s'escriu xuixu amb una I intercalada per pronunciar bé el nom en català. No us el perdeu, estan boníssims.